Catalunya va viure el 12 de maig la jornada d'eleccions al Parlament 2024 i els resultats han situat a Salvador Illa del Partit Socialista de Catalunya com a guanyador de les eleccions. Aquesta nova etapa que els catalans han decidit obrir serà una etapa per totes i per tots els catalans, que pertoca al Partit dels Socialistes de Catalunya de liderar aquesta nova etapa. I jo us anuncio que assumeixo aquesta responsabilitat i que tan bon punt s'hagi constituït la mesa del Parlament, manifestaré en aquesta mesa i el president o presidenta del Parlament la meva voluntat de concórrer a la presidència de la Generalitat de Catalunya. Mònica Ríos del Baix Empordà, diputada número 3 del PSC, durant l'entrevista al nostre plató abans de les eleccions, va destacar la pluralitat de les polítiques de la formació, demanant de nou la confiança dels catalans i catalanes. Nosaltres hem demostrat capacitat d'arribar a acords prioritzant el bé comú, perquè pensem que les grans fites s'assoleixen treballant en col·laboració. La nostra identitat és rica, és diversa, és plural, i és per això que les nostres propostes estan adreçades a la immensa majoria dels catalans i les catalanes, i a més posant el focus en donar resposta als seus problemes. A les darreres eleccions vam ser el primer partit al Parlament de Catalunya i els hi torno a demanar la confiança perquè ens doneu força per governar. Alhora, Esquerra Republicana i la CUP han caigut considerablement respecte a les eleccions de l'any 2021, deixant l'independentisme fora de la majoria, amb un 43% dels vots. Ciutadans desapareix i Aliança Catalana entra al Parlament amb 2 diputats, un dels quals Sílvia Orriols. A la demarcació de Girona és quarta força per davant de PP, Vox, CUP i els Comuns, amb un 9% dels vots. Pel que fa al Partit Popular, la seva presència es quintuplica per sobre de Vox, a Catalunya i també a comarques gironines. Hem superat una anomalía, hemos superado la anomalía de que el Partido Popular no tuviera representación en el Parlamento de Cataluña, porque es ahí donde tenemos que estar representados siempre y es ahí donde tenemos que empezar a luchar, desde los municipios, el Parlamento, para poder llegar al Congreso de los Diputados y hacer que nuestro presidente nacional, Alberto Núñez Feijóo, llegue a Moncloa. A la comarca del Baix Empordà, però, la formació guanyadora ha estat Junts per Catalunya amb gairebé el 35% dels vots, un total de 17.701. Li ha seguit el PSC amb gairebé 11.000 vots i Esquerra Republicana amb 6.398. De la llista comarcal destaca que, a diferència de l'any 2021, CUP i Comuns han quedat últims per la cua en aquests resultats. Davant la majoria de Junts, hem recuperat una declaració de la seva diputada número 5, Maite Selva, durant l'entrevista realitzada al nostre plató dies abans de les eleccions. En ella reconeixia una aturada de la força independentista, com finalment s'ha pogut veure en els resultats de diumenge. Hi ha hagut com una aturada de l'espai independentista, però bé, jo crec que si algú pot tornar a reactivar i pot fer-ho, només tenim un candidat que és el president Puigdemont, que pot tornar a activar, però que no és una solució, és un camí a seguir, és un camí a tornar d'allò, paral·lelament en fer un bon govern, en fer una bona gestió, per tant, són coses paral·leles i poden treballar amb la mateixa línia. Amb el 58% de la participació, un 6% més que fa 4 anys, la fotografia electoral de Catalunya aquest 2024 és turquesa i vermella. Sense majoria independentista, la suma més probable és la d'un possible tripartit entre PSC, Esquerra Republicana i Comuns, amb Salvador Illa de president. Ara bé, Esquerra no vol participar d'un eventual tripartit. El president Pere Aragonès ja va avançar que es quedaran a l'oposició. D'aquesta manera, descarta entrar en cap govern i porta el PSC i Junts a entendre's per garantir la governabilitat.